Bueno, vaig anar i vaig fer la crònica i el s'agradà. Però jo els vaig dir, jo per fer-ho ha de ser en valencià. Escriure en valencià, l'única condició que va posar Bauset per a començar a escriure les seues cròniques de piloto. Així ho explicava el programa Dossiers fa apenes uns mesos, en una de les seues últimes i escasses entrevistes als mitjans. Ser protagonista no anava amb ell, s'estimava més estar a l'altra banda de la foto, al trinquet, amb la llibreta a la mà fins a l'últim moment. Una afició la qual va arribar de la mà del seu iaio. Ell, després de dinar, anava al casino a jugar al tutse o al xamelo o no sé què. Jo anava amb ell. I aquest casino feia cantó a un carrer i aquest carrer jugaven a pilota. I em vaig aficionar a veure com jugaven. Nascut a Paiporta el 1910 per al codient d'adopció, la ciutat ha decretat una jornada de dol com a homenatge al seu veí il·lustre, on serà soterrat esta vesprada. M'agrada treballar, però no m'agrada eixir fotografiat molt, això que... Esto es que el que es maneja no eix en la foto, pues jo soc dels que se manegen. Poc amic dels homenatges, sempre va considerar la defensa de la cultura valenciana en totes les seues vessants com una obligació cap a la seva terra.